Bona tarda. Doncs sí, l'esport que és importantíssim per cuidar-se el cor i també per cuidar el cap. I us sorprendria saber que hi ha moltíssimes persones a Europa que no en fan prou d'esport. De fet, una enquesta que es va fer el 2018 deia que 6 de cada 10 persones que viuen a Europa no en fan d'esport, no en fan en cap moment del seu dia, i n'hi ha moltes que no en fan en cap moment de la setmana. I és que és importantíssim fer esport. Per això avui hem vingut davant d'aquest complex esportiu de les Franqueses i a parlar-ne amb la seva directora. Ella és la Sílvia Minyambres. No fem prou esport, Sílvia. No fem prou esport. Mai n'hi ha prou d'esport. L'esport ens dona salut i hauríem d'activar-nos una miqueta més. Vull començar parlant de Covid, que ja no és tant d'actualitat, però sí que els gimnasos us va afectar moltíssim en el seu moment i encara us continua afectant. Sí, sí, i tant. Va haver-hi una davallada molt gran d'abonats, normal, per la gent entre la por i la gent que s'ha acostumat a fer activitat al carrer, va haver-hi una davallada molt gran. Però continuem parlant d'aquesta Setmana Europea de l'Esport. Què tenim per aquí al voltant? Què està passant? Bé, nosaltres hem volgut activar una miqueta la gent. Bé, portem diversos anys fent aquesta Setmana Europea de l'Esport i el que fem és, durant tota la setmana, fer diferents activitats a l'aire lliure, oberta per tothom, en un lloc on tothom pugui accedir-hi, llocs de pas, per veure si així la gent s'anima a fer esport. Aquesta activitat és el Tabata, però durant aquesta setmana n'heu fet altres, oi? Vau començar, de fet, ja la setmana passada, i aquesta setmana acabeu, no encara avui, sinó que demà encara n'hi ha una altra, oi? Sí, vam començar divendres i fins divendres, demà. Hem fet totes les activitats, una parrilla oberta, des de zumbas, TBCs, gags, ara estem al Tabata, hits, per donar una miqueta que arribi a tothom, i a tots els nivells. Aquesta és una activitat més aviat potent. Doncs moltíssimes gràcies, Sílvia, per parlar amb nosaltres. I el que farem nosaltres serà acostar-nos a alguna d'aquestes persones que està practicant aquesta activitat, practicant aquest Tabata, i veure si té encara prou alè, si té prou energia, com per dirigir-nos unes paraules. A veure, per aquí, com està anant això? Molt bé, sense aire. Hem practicat prou aquesta setmana? Hem fet prou esport o no? Sí, la veritat és que sí, eh? Porto unes quantes classes. No, molt bé, tot molt bé. L'únic que es nota que és dijous ja, eh? Dèiem que 6 de cada 10 persones a Europa, 6 de cada 10 persones no fan esport. El vostre entorn, què veieu? La gent de la teva família, els teus amics, es fa prou esport? Sincerament no. No, jo vinc de l'esport de l'elit i no és lo normal. O sigui, jo vinc d'esport i treballo amb gent que li costa moltíssim ser constant. Sí que és veritat que li poses moltes ganes, comences, però la gent es rendeix molt ràpid i hauríem de fer esport per salut i no per un físic instantani o momentani, no? Què li recomanaries tu que fas esport a una persona que està a casa i diu, ostres, això de l'esport no fa per mi, això d'anar al gimnàs jo no m'hi sento còmode, això d'anar a córrer em fan mal les articulacions, què hem de fer? Hi ha moltíssimes opcions per fer esport, no és només córrer, sortir a córrer o ficar-te en una classe. El fet de, per exemple, nosaltres la piscina, que la tenim oberta sempre, pots fer piscina, pots caminar, pots trobar l'activitat que més et convingui. L'important és moure't i intentar trobar-te bé. Qui prova de fer esport constantment sap que a la llarga és pel seu bé i per la seva salut. És un bon moment per apuntar-se avui, per exemple. La gent que ens estigui mirant des de casa ara pot entrar a la pàgina web del seu gimnàs i apuntar-s'hi ara? I tant, i tant. I començar ja demà mateix o el dilluns, com aquells que diuen, ho deixo per dilluns, però sí, ja, quan vulguin, aquí estem esperant-los. Doncs moltíssimes gràcies i us ho tornem a repetir, eh? Avui és dia 29, s'està acabant gairebé el mes, això vol dir que és una bona oportunitat per començar el mes vinent des del gimnàs més pròxim que tinguem a casa, o sortir a caminar, o sortir a córrer, o anar a la piscina, o el que sigui, qualsevol excusa és bona per fer esport.